Quan i per què comença en el món del bàsquet? Vaig començar l'any 64 i el per què va ser una mica, potser com m'ha passat en alguns altres casos, com el meu de nens, sempre teníem una colla de veïns i tal, i hi havia alguns veïns meus que eren nebots i alguns amics més d'un senyor que era tècnic del club de bàsquet de Granollers. I anàvem, sobretot els estius, o per Setmana Santa o els dissabtes, anàvem a jugar a la pista que hi havia al pati dels Escolapis de Granollers, on estudiàvem tots. A mi precisament m'havien agafat al club de futbol de Granollers i em van fer jugant allà, no sé, 4 o 5 mesos, però al final varen decidir aquests del club de fer un equip, i com que del club de bàsquet parlo, i com que era la meva colla i estàvem fent entrenaments ja, portàvem una bona temporadeta, doncs a l'hora de decidir vaig decidir fer el bàsquet. L'entrenador del futbol em va venir a veure fins 3 vegades a casa, perquè sobretot que vine, que no ho deixis, que tu, que faràs, que veuràs, perquè jo a l'alçada, jo amb 13 anys ja em veia més o menys com ara, més que ara perquè ara m'he encongit, vull dir que... Però noi, el bàsquet em va agradar i així va ser quan vam seguir i vam començar a jugar. Com es deia aquest senyor que ha parlat del Granollers? Es deia Domingo Albert, Domènec, però li dèiem tots en Mingo. Mingo Albert, que és un històric del bàsquet Granollers d'aquella època, un senyor que aquella època coneixia molt també l'NBA, que aquella època no es publicava res de cap manera, ni hi havia cap tipus de televisió ni res d'allò, i allò que et marcava coses, és un dels promotors principals que vingués als Globetrotters aquí a Granollers, també, i era una persona de molt bon tracte. Ell va ser el seu primer entrenador? Sí. Com era la pista? A veure, la pista, jugàvem o bé a la pista dels Escolapis o bé al pavelló, l'únic que hi havia, el tercer d'Espanya, el que es va inaugurar el 1960. El que passa que en aquella època hi havia molts problemes perquè, a part que els primers equips també havien d'entrenar i havien de jugar, hi havia la controvèrsia bàsquet, balonmano, en diem balonmano, que és la paraula handball, no? Aquí s'ha dit sempre balonmano. Clar, el balonmano era un dels forts d'Espanya, havia quedat campió d'Espanya més d'una vegada, aquella època. Però, clar, llavors el bàsquet necessitava el seu forat i també gràcies a la personalitat i a l'esforç i a la constància d'algun directiu del bàsquet es va poder compensar una mica l'utilització del pavelló. Però tot i amb això estava la cosa molt fumuda. Quants dies entrenava? Un parell de dies a la setmana, sí. I com eren els vestidors? Si t'haig de parlar dels de l'Escola Pia, eren, com aquell que diu, quasi inexistents. No hi havia ni... La feina que hi havia era dutxar-se. Ara, si estem parlant del pavelló de Granollers, és un vestidors normalets d'aquella època, esclar, una cosa coberta, una instal·lació coberta, es pot dir que no existia a Espanya, llevat de Madrid i Barcelona, vull dir, perfecte, però ho fèiem servir molt de tant en tant. El que passa que quan jo de seguida que vaig començar, no sé si ara vindrà més endavant la teva pregunta, ja ens van incorporar al primer equip, i llavors ja va ser tot una altra història. Com eren les equipacions? Eren samarretes normals, d'aquestes de tipus imperi, gravades de la manera que fos. Els Meives normalment eren Meiva, dic Meiva perquè en aquella època sempre en deien Meiva, i eren pantalons que normalment eren de la mateixa forma, probablement del mateix fabricant, encara que ni me'n recordo, i el color era el que tenia el club. Les sabatilles? Les sabatilles també, algunes eren, com es deien? Ara era un nom americà. John Smith? John Smith, això mateix, el John Smith. Alguns de nosaltres encara li deien bambes per quedar bé, però bàsicament eren John Smith, sí, ja no me'n recordava el nom. I l'equipació se l'havia de comprar vostè o la donava el club? No, la donava el club, sí. Com eren els desplaçaments, amb autocars, amb família? Amb família. De nens, i de grans igual, de nens era amb els pares o directius, normalment era combinació de pares i directius, els pares més propensos a venir a veure el fill doncs també hi posaven el cotxe, i si no, doncs els directius combinava, ja es preparava prèviament, i doncs el dissabte a la tarda, o bàsicament el diumenge al matí, d'horeta, hi havia que matinar una mica, doncs ens trobàvem a la plaça de la Corona, que se'n diu, encara hi és, però ara ja no es pot circular, és peatonal, doncs allà ens trobàvem i cap a on fos, i a vegades aquest on fos era divertit, perquè
Ara anar a Manresa és un saltiró d'autovies, però abans s'havia de passar per Sant Feliu de Codines, per Castellterçol, per Moià, per Calders. Vostè va jugar a minibàsquet? Vaig jugar a minibàsquet, em sembla que només aquest partit d'inauguració, que és una mica, ja dic, una mica especial. Però els altres vaig jugar amb infantil i el que passa que en la temporada 66-67, amb un company, en Ferran i a mi, que teníem 15 anys, ens van posar al primer equip. A quina categoria jugava el primer equip? Em sembla que era tercera. No, ara jo amb les categories ja m'he perdut una mica, però era tercera. Jugava en el club dels últims anys i va seguir jugant. Llavors jo a partir d'aquest any ja em van passar, ja van refer una mica la situació normal i a nosaltres dos ens van passar doncs, a juvenils i a júniors, és a dir, algunes categories normals i el primer equip com va correspondre. Sempre va estar federat? Sí, sempre. Va tenir problemes amb la família pel fet de jugar a bàsquet? No, els meus pares eren bona gent, el meu pare era una persona molt ferma i inclús ell era futbolero com la immensíssima majoria i els altres esports eren una mica novedosos, no? Aquí hi havia l'handbol, però ell no hi anava. Anava al futbol. I quan jo vaig començar amb el bàsquet, recordo que em va dir, conseqüent a la seva bona qualitat personal, em va dir, escolta'm, Joan, com que ell ja havia vist que en alguns partits hi havia algun pare que s'esverava i això no li anava bé en el fill, ni en els àrbits, ni en l'equip, un dia em va dir, oita, Joan, sense cap problema, digue-m'ho amb total confiança. Si vols que vingui als partits, vindré. I si vols que no vingui, no vinc. Li vaig dir que ell havia de fer el que creia convenient, només faltaria, si ho volia passar a disfrutar, no es havia pas de barallar amb ningú, encara que es tingués al costat potser un amic guerrillero. Resumint, no va venir mai, va evitar, segurament que li hagués agradat, però no va venir mai. La primera vegada que va haver un partit de bàsquet va ser quan jo ja estava de directiu, amb el pavelló aquell que heu vist ple, que li vaig convidar amb ell i la mare a veure un partit, però jo ja era directiu, llavors ja era una altra història. Fins quina edat va jugar a bàsquet? Fins als 22. Per què deixar de jugar a bàsquet? Perquè vaig acabar els estudis, em van donar feina a Barcelona i, a més, jo en l'equip d'aquí ja era un equip que ja s'havia fet, diguem-ne, amb jugadors bàsicament de fora, i d'aquí només n'érem, dos. Els dos que vam començar d'infantils amb 15 anys érem els que estàvem amb el primer equip l'any, ja dic, el 73. I ho vaig deixar aquell any. Li va ser fàcil combinar els estudis i després la feina amb el bàsquet com a jugador? No gens, per això vaig haver-ho de deixar. I el que sí que vaig fer, arrel d'una petició que em van fer uns bons amics que estaven a la directiva i portaven el club de bàsquet de Llinars del Vallès, que el portava el senyor Costa, però ell també ja ho havia anat deixant. El senyor Costa va ser un dels fundadors del Círcul Catòlic de Badalona després que ho tonifici. Però ell també tenia molt vinculat a Llinars. Jo vaig agafar aquell equip una temporada i mitja, perquè els horaris em anaven més bé, perquè es podia començar abans els entrenaments i el desplaçament també era més fàcil a la nit. Però llavors ja ho vaig deixar perquè va haver-hi un canvi de directiva aquí a Granollers, no sé si ho he comentat abans, i tots els anteriors van ser apartats, diguem-ne, o se'ls va demanar la dimissió, per dir-ho finament, perquè si no els financers no volien, els patrocinadors no volien seguir, i ho va agafar un grup de gent nova. Havia molt seguiment del bàsquet quan era un nen i després com a adolescent? En quant a públic? Sí. No. Venia gent, però no es podia dir que el pavelló s'omplís ni tan sols que hi hagués una d'això. Hi havia gent, sí, però no massa. Havia bàsquet femení? Sí. Aviam, a l'època ben bé que nosaltres vàrem començar, va haver un impàs amb les fèmines de què n'hi havia hagut abans, perquè el bàsquet va començar aquí. El primer partit que es va fer a Granollers l'any 32, de bàsquet, el primer partit de la història, van fer les senyores, l'any 1932. Com es deia l'equip? No, Club Bàsquet Granollers no, però era una associació, aquella època era el temps de la República, o vés a saber si encara era de la República, lògicament. Els noms van anar canviant, però el primer partit, i els que van anar venint després, al marge del parèntesi de la guerra, va ser les dones, i inclús ara encara n'hi ha una que està a la residència, mare d'un amic meu que en té 97, i aquesta encara és viva. Com es diu? Es diu Maria Real, sí. Molt mal. Ara ja la cosa ja s'està pagant d'aquí, perquè és llei de vida.
és llei de vida. Si no hi havia seguiment de bàsquet masculí, de bàsquet femení encara menys? El bàsquet femení era pura voluntat de les noies que els hi agradava i que llavors es van ajuntar i van començar a fer algun equip i algú es va preocupar d'entrenar-les. Però no perquè hi hagués un seguiment, diguem-ne, de públic i tot això, que aquest era molt escàs, per no dir... Era una feina molt directa de les jugadores i dels que se'n cuidaven. En quin any va deixar de jugar? Jo el 73. Llavors comença a ser entrenador? Un any a Llinars, i quan va haver-hi el canvi de directiva, perquè allò que deia que no hi va haver-hi entès amb el patrocinador, doncs llavors em van cridar els nous, però d'aquest grup de gent nova hi havia una persona que es treballava a l'Ajuntament, que jo no el coneixia, ni molt menys, i ell va seleccionar tota una sèrie de persones granollerines de pes social, vull dir que el que era abogat era el notari, si no era un oftalmòleg, si era un gastroenteròleg, és a dir, gent industrial, gent, bé, però que de bàsquet no sabien ni tenien ni idea de res. I llavors aquí va ser quan jo em vaig incorporar, vaig dir que vale, em vaig incorporar a la directiva, sense haver tingut... Algú el va motivar per ser entrenador? No necessàriament, no, i tampoc ho he anat fent després, com es pot demostrar. Senzillament que com que el que es va fitxar aquell any següent, no, jo l'any que vaig entrar hi havia un entrenador que el director tècnic, que era el senyor Bernat, va decidir que no seguia, i per tant a aquest senyor se li va haver de dir que no seguia, es deia, ho seré bon, jo crec que era un bon element, però es va fitxar el Vicente San Juan, ja dic que era també, com el senyor Bernat, eren provinents de la part del Barça que no era primer equip, és a dir, de l'estructura tècnica i deportiva del Barça de bàsquet, i el senyor Bernat doncs, també va proposar de fitxar el senyor San Juan, que era, ja dic, que a més era el director de l'Escola Nacional d'Entrenadors Espanyola. Cada estiu es feia un curs, i aquell any tocava fer-lo a Barcelona, llavors jo m'hi vaig apuntar, però sense cap altre ànim d'apuntar-me i fer-lo i tenir-lo. Llavors va ser quan a finals d'aquest curset el senyor Sant Joan em va acostar i em va dir si em faria res de ser el seu ajudant. I jo li vaig dir que no tenia cap problema el fet de ser-ho. Ara que tingués clar que jo era membre de la directiva, de la part esportiva, no de l'econòmica ni de la social, i per tant que estava en la posició de que si les coses no funcionaven o el feia fora amb ell o em feia fora a mi mateix o ens feien fora tots dos. Oi que és així? Vaig dir, la situació és aquesta, diu, no m'importa. Parlava en castellà, diu, no m'importa, sé que faràs el que hagis de fer perquè ja et tinc calat i ja veig com va. I a partir d'aquí, doncs, dic, doncs en aquestes circumstàncies m'hi vaig posar. Vàrem fer el primer any, que va ser l'any que vam pujar a primera divisió, i el següent any, que va ser el que ens vam mantenir a primera, que va ser l'any que vam fitxar en el Xixi Creus. Aquesta em va tocar més fer-la a mi de primera moguda per allò que diem d'aquelles circumstàncies. I aquest segon any el senyor Sant Joan, per problemes personals i familiars complicats, va anar molt descol·locat i la cosa no anava fina i al final es va decidir de que no seguiria, no només jo, sinó el fet senyor secretari tècnic i a nivell directiu van donar la conformitat. No li va agradar gens, a mi em va saber molt greu també perquè era una molt bona persona, i encara ens la vam jugar més amb qui el substituïa, perquè nosaltres teníem un senyor que era el responsable de tota la pedrera, que l'havíem fet venir del Cornellà. Com es deia? Palmi, Àngel Palmi. Però aquest senyor mai a la vida havia entrenat un equip i menys de nivell. I li vam proposar. Recordo que em va tocar proposar-li a mi, a davant de la visita de casa d'un expresident que encara és viu, el pare del Xavier Valls, i quan li vaig dir va agafar una vermellor de cara, però perquè no s'ho devia esperar, esclar, lògicament. Li vaig dir, oita, això és molt fort, i si de cas em vaig voltar 5 minuts, però això era dintre del cotxe meu, a punt d'entrar a casa del despatx del senyor Valls. I d'en Mingo Albert, d'aquest que em va posar a mi, que treballava amb ell. I llavors dic, bueno, me'n vaig donar la volta 5 minutets i mentrestant, tu penses, home? I anava a baixar, diu, no, diu, ja me l'he pensado, diu, adelante, que ja... Se la jugava, i nosaltres també, però va anar bé. Era un home metòdic, un home ben organitzat, però sí, va estar, em sembla que van ser 3 temporades.
dues segur, ara no me'n recordo si dues o tres, però ho va fer bé. El que passa que suposo que ell va anar notant que no era el seu lloc a la banqueta. El soroll, els crits, el follon de les pistes, els contraris, els àrbits, i després ho va deixar. Va deixar i es va posar, diguem-ne, de gerent en el club, però llavors ja ell ja no va ser l'entrenador, ja varen fitxar un altre entrenador que estava a l'Hospitalet, que es diu, perquè encara es diu Zorrozua, i llavors aquest va venir aquí. No li va anar prou bé la temporada, perquè a mitja temporada ja va tenir problemes amb els jugadors, bastant forts, i llavors doncs, també li vam haver de donar la baixa, i llavors vam fitxar un que va estar aquí bastants anys, i bé, que es deia Jesús Codina, que ja havia estat aquí jugant aquí al Picadero, portava a l'Estudiantes, havia posat tercer feia 2 anys, i aquí també ens vam fer tercers l'any següent. Tirem una mica enrere. Tirem enrere, que em vaig disparat massa jo. Quan diu que va fer el curs de titulació nacional... Sí, no va ser nacional, va ser regional. Regional. Sí. Per tant, era fet per la Federació Catalana. No sé qui el donava, si l'espanyola o la catalana, però el títol era regional, no nacional. Eren els primers nivells? Bueno, jo havia fet un provincial, aquest era el segon, diguem-ne. D'acord, primer és el provincial i després el regional. Sí, però amb cap interès de seguir la línia d'entrar, vull dir, això va ser aquella circumstància que he aplicat d'aquests 2 anys. I li va permetre portar equips? Sí, vaig poder portar el Llinàs, pel Llinàs era un provincial i vaig poder estar a la banqueta en fitxa d'entrenador, no en fitxa de delegat al costat del Vicente San Juan. Estem parlant sempre de bàsquet masculí? Masculí, sí. Va entrenar mai bàsquet femení? No. Jo els coneixia tots i a totes que se'n cuidaven, però no, amb la meva condició de directiu, però no hi vaig tenir cap vinculació directa ni entrenador ni de cap altre tipus. Pots recordar les dates d'aquestes diferents etapes que ens ha estat explicant? Si recopilem des del primer dia, jo vaig començar el 64. El 66-67 ens van posar 2 al primer equip. L'any següent ens van tornar a reposar fins al sènior, que ja estem parlant del 68-69. Llavors en el sènior van anar portant gent de fora i vam anar quedant només 2 aquí. I els 2 que vam quedar, que pura coincidència són els que ens van posar d'infantils amb el primer equip, va ser quan el 73 estàvem al primer equip amb tota una sèrie de jugadors que eren de fora, bàsicament del Picadero B, algun de la Penya, etc. Hi havia el Juanjo Cervantes, que va fer l'últim any, que és el pare de l'Òscar Cervantes, i fill i avi és a dir, jo a l'Òscar Cervantes l'havia portat amb 3 o 4 anys a veure un gall d'indi que hi havia allà al pati darrere el pavelló aquell que hem vist, a darrere hi havia una gàbia amb un gall d'indi que feia una cua immensa, i ell sabia allò i quan acabava el partit em venia a buscar, això l'Òscar, vull dir que els anys passen. I bueno, això va ser, ja et dic, el 72-73. 73-74 no vaig seguir amb el club, perquè a més la feina m'ho imposava, m'ho van demanar els de Llinàs i amb poca marge de feina vaig poder-ho fer, i llavors és quan el 75 va haver-hi el canvi, el 74-75 va haver-hi el canvi de directiva, em vaig incorporar i va haver-hi tots aquests processos, de primer el Vicente San Juan, no, primer l'any que aquell va ser el senyor Ocerell, llavors va haver el senyor Bernat també, el tècnic va fer un any, perdona que ara havia fet un parèntesi, i llavors quan va entrar el Vicente San Juan va ser 76-77 que vam pujar a primera i 77-78 que ens vam mantenir a primera, que va ser quan vàrem a primera, que després va ser l'ACB, o sigui que és el mateix, va canviar el nom i l'estructura, però els equips els mateixos. A més, el 79 vam tenir la gran sort de treure el Gordo només a Granollers de Nadal i aquella mateixa nit guanyant el Madrid sense americà. Perquè en aquella època només hi havia un sol americà, permeteu-me que faci un parèntesi d'aquell dia, en aquella època només hi havia un sol americà i a nosaltres l'americà nostre havíem anat a jugar a Valladolid la setmana anterior i es havia trencat el peu. Llavors ja ens tens buscant un americà desesperadament i jo el dissabte al dematí amb 2 companys de junta, amb un periodista, diguem-ne, del Mundo Deportiu, precisament, que feia les cròniques de Granollers, i amb aquest senyor Mingo Albert, que sabia l'anglès, i em va acompanyar. Però com vam arribar allà ens van dir que tot el que arribava dels Estats Units, que tancat, perquè hi havia hagut tormenta a Nova York i estava tot allò. O sigui que no hi havia Yankee, que tampoc servia per res, perquè si acabava d'arribar només era per ensenyar-la allà al mig, no podia jugar.
Bueno, esclar, quan va arribar l'hora del partit, que a més era al vespre, aquest dissabte al vespre feia un fred que pelava, aquell pavelló, aquell que heu vist allò ara, com que a més està dissenyat d'una manera que si de cas després en parlarem, hi havia un fullon de gent allà per la barra del bar. El vedel del pavelló havia posat 2 caixes de cava en un vestidor i 2 caixes de cava a l'altre. A veure, aquells a Madrid van pensar, els van explicar el per què, no? Però bueno, allà hi havia copes, begudes... Qui més qui menys li havia tocat, perquè era molt participatiu, allò dels bitllets... O sigui, un que li havia tocat 800.000 pessetes, un altre 1,5 milions, vull dir, molts que havien picat així, estava celebrant-ho, va ser de bé. Sí, el riu Congost, aquella setmana següent, les neveres rentadores i tot això estaven per allà esteses, però desesperats, Total, el pavelló no ens volien deixar sortir els jugadors de la pista. El Madrid ja feia escalfant la taula 5 minuts, després 3 minuts, després 1 minut, i fins que ens van venir a buscar cap a la pista. Ara va començar el partit, ells tenien l'americà a torno, més 2 nacionalitzats, que ara em sembla que eren Walter Sergi, Can Bravender, i el Meister, que era el d'això, no sé si aquests no el recordareu. Total, van començar guanyant-nos bé, però hi havia gent, però no tanta, perquè ja dic, feia un fred que pelava, i vam anar remuntant, i al final vam guanyar de 9 punts, que si arriba a durar 5 minuts més els fumem de 20, imagina't tu, va ser raríssim. I a més va tocar la loteria, que en alguns, fort. Jo vaig tenir un dècim a la mà i no el vaig voler perquè no portava els diners per pagar-lo. Ja em deia, Tom, ja me'l donaràs, cony, si ens veiem cada dia. Dic, si no t'ho pago, no t'ho puc dir. I mira, 20 milionets d'aquella època hi havia tela. Com va ser gestionar un equip a primer nivell? Era l'experiència d'una bona part dels jugadors, també de l'entrenador en aquest cas, i que vam tenir l'encert, i aquí sí que m'hi apunto una medalleta perquè jo no sóc propens a les medalles i els que em coneixen ho saben, tot el contrari, però em vaig haver d'assentar 2 vegades tant amb l'entrenador com amb el director tècnic, perquè els dos volien un jugador de base, un base, el Paco Bernat, que era el tècnic, i el Vicente San Juan, que era l'entrenador. Els dos ja coneguts perquè havien estat bastant amb el tema del Barça i bastant històrics en el bàsquet català i espanyol. Total, que ells volien un jugador que per a l'experiència, perquè havia sigut, i jo els hi vaig dir que l'experiència està molt bé, però quan veus una persona que de jove ja té unes característiques importantíssimes, te l'has de jugar. I llavors això va costar 2 reunions, però com que érem gent d'educació, de bon parlar, i jo també me'n considero, en cap moment va haver-hi cap mal de situació. I al final em van donar la raó. I aquí va ser com vaig trucar a aquest jugador, li vaig explicar, ja ens coneixíem, i va dir que vale, que endavant. Dic, doncs ara et trucarà el president i feu les trobades oficials, i d'això ja havíem posat d'acord amb l'ajuda econòmica, amb les hores, dies, etc., més o menys l'equip que hi hauria, etc. I així vam tenir la sort de fitxar amb un que ha sigut història en el bàsquet de Granollers, que ha sigut el Chichi Creus. Quin any era? Doncs era l'estiu del 77. I qui el va portar? Jo, com que el segon equip nostre, contra el Ripollet, ja jugava de feia algunes temporades en contra, hi havia la mateixa lliga en contra, jo amb la gent del Ripollet, de directius, ja me'ls coneixia. El pare del Chichi i del Jordi, que era en Jaume Creus, que era un gran home de bàsquet i una gran persona, doncs cada vegada que jugàvem allà o aquí vèiem i ens assentàvem junts i vèiem el partit amb paraules de bàsquet. Vol dir que jo quan vaig trucar el Chichi jo l'havia anat a veure quan jugava a l'Hospitalet, quan la va agafar l'Hospitalet del Ripollet, jo ja l'havia anat a veure diverses vegades, cosa que no havíem fet tant per no dir gens, tant els dos de Granollers, els tècnics granollerins. Vol dir que jo ja sabia, que parlava i sabia que me la podia jugar, perquè veia aquell nano, tenia 21 anys o així, però era el que portava el timó i cada moment feia el més important que és en el joc, que és fer a cada moment el que has de fer. El que saps fer, però fer-ho a cada moment. El que no saps fer, això és bàsic en tots els esports, sobretot els de conjunt. I així va ser, llavors d'aquí va venir la trucada, i sí que li va anar bé, dic, a partir d'aquí, si les condicions et va bé que siguin aquestes, doncs ara et diré que et truqui el president i feu una trobada oficial, que aquesta no hi vaig assistir jo, feu una trobada oficial, que el president ja era en Novoa, i es confirma la trobada. I aquest va ser un gir important del nivell de l'equip. Vàrem canviar l'americà també, perquè l'americà que teníem a segona
era un que ens va rendir bé, llavors se'n va anar al Hapoel de Tel Aviv i es va nacionalitzar jueu, i va jugar amb la selecció jueva també. Vam fitxar-ne un altre, que va estar 2 anys, i a partir d'aquí vam arribar a l'any 80, que hi havia en Palmi d'entrenador, ja vaig cremant etapes, no sé si vaig bé. L'any 80 que hi havia en Palmi d'entrenador, doncs el Joan Creus, el Chichi, se'n va anar al Barça. El Barça el va voler i ell va anar cap allà. Llavors vam decidir que l'equip havia de tenir una altra forma perquè si la direcció no era en mans, vam fitxar el seu germà, el Jordi. Hi havia el Quique Espà també, que era el seu reserva segon, per dir-ho ben dit, i vam mirar de trobar un americà polivalent, que no solament és també pel rebot, sinó que fes també doncs, el joc, punts, etc. I aquí també em va tocar a mi fer la recerca, perquè és el que deia els companys d'allò, no d'això, el Sant Joan ja no hi era, i vam estar parlant d'un, i vam perseguir amb un que feia 2 o 3 anys havia estat jugant a Sant Sebastià, a l'Escatuac, que es deia Essie Hollis. L'havies arribat a veure, tu? No. Doncs aquest noi estava jugant a Itàlia, que aquella època a Itàlia era on anaven la majoria de jugadors americans. Els comunistes no existien, estaven als seus països i no sortien a jugar. Però els americans, primer Itàlia, que és on hi havia més d'allò. Llavors venia Espanya, després ja Grècia i Turquia encara no s'havia començat, l'empenta que hi ha hagut després amb els milionaris d'allà. Total, que vàrem parlar d'en Hollis i el vaig localitzar que estava en un equip bastant abandonadet allà a Itàlia, allà a Chieti. Vaig trucar a la federació, em van donar el telèfon, tal, i també el vaig trucar. Mira, des del pavelló aquell que heu vist, allà al quarto del Bedel, quan hi havia les gomes i les d'això, doncs el vaig trucar allà en presència del president, d'en Novoa, i dos directius més, i li vaig explicar qui érem, amb la circumstància que ell, quan va venir aquí a l'Escatuac a jugar a Granollers, ell no va poder venir, perquè se li va morir l'avi i se'n va haver d'anar als Estats Units. Llavors ell no havia estat a Granollers, però esclar, l'havíem vist en molts altres partits i era una cosa fora de lo normal, en quant a tècnica i espectacle. I, bueno, li vaig explicar tot el tema diners, el tema com, tal i qual, i va dir que val. Dic, doncs, bueno, doncs ja ara quan tornis cap a Estats Units, digues quan marxes, i allà als Estats Units mateix vindrà el president i firmareu amb el teu representant, que tots tenien representant, llavors firmareu els papers i tal. I em va dir que, vale, doncs que endavant. I així es va fer. Quan va ser l'hora, van pujar el Novoa i un altre dels diners i van firmar l'Essie Hollis allà. Va venir aquí 2 anys, va marxar molt a disgust, perquè va passar i la culpa va ser del Chichi Creus, perquè al cap de 2 anys del Barça es va fartar de l'entrenador del Barça, que era una peça de molt cuidado, l'Antonio Serra, i llavors va voler tornar, i esclar, encantadíssim, i per ahir vam tornar amb la història, no? Llavors què passa? Necessitem un pivot, un jugador especialista de sota d'aro, tal, perquè torna bé el Joan, que és el que dirigeix el Quadaro. El Hollis i el Chichi Creus, 2 bellíssimes persones, perquè jo el millor americà que vaig conèixer dels que he viscut ha sigut aquest Essie Hollis, un fenomen, i la seva senyora igual. Però esclar, el tipus de joc, això era com posar el mateix equip amb Vinícius, en Mbappé i en Dembélé. I bueno, doncs es va decidir de buscar un pivot que també l'havia tingut en Codina, que llavors ja va ser l'entrenador, l'havia tingut a l'Estudiantes, que havien fet tercers, i així va ser com el vam fitxar també a l'Slav Jones, precisament des del despatx nostre del president. Vam parlar amb el seu representant aquí a Espanya, el senyor Bermúdez, i aquest va trucant allà i l'endemà ja tenia el bitllet cap aquí, vull dir que ja en tenia ganes de venir. Va venir amb la dona i la nena petita, i aquell any ja vàrem quedar tercers. O sigui, després del Madrid i del Barça ja ens va tocar fer nosaltres tercers perquè hi havia un 5 base molt ben proporcionat i uns substituts també ben endreçats i els altres eren nanos de casa. Ja estan jugant a l'ACB? Sí, tot això ja és ACB, és dir, des de l'estiu del 77, que va entrar el Chichi Creus, tot això és primera, tot això és ACB. És dir, el Granollers va entrar a l'ACB i només ho va deixar quan el 93 es va tancar la caixa i la vida a nivell d'alto standing. Tenien patrocinadors? Sí,
Va haver-hi primer, a veure, primer ja venia el patrocini d'un senyor granollerí que va posar-hi molt esforç i molts diners, perquè a part de diners era dels que els diumenges del matí venia a buscar-nos d'infantils i portar-nos a Manresa o allà d'on sigui. I aquest senyor era el senyor Camp, el senyor propietari del Sabós, de l'Helena i de tot això, vull dir, ara no vull explicar dades d'ell i la seva família, però xapó. Llavors va haver-hi un moment també que bastant de molta sort, quan aquest senyor Camp ja havia dit que ja en tenia prou i tal, bastant de molta sort vàrem connectar amb un senyor que també volia fer publicitat, però que tenia la fàbrica de Granollers, però que volia exportar, que feia armaris de bany i derivats de bany, i aquest senyor és el que va agafar el patrocini, que es deia Ares Lux, senyor Francesc, com a molt bona persona també, mort fa un parell d'anys o tres, que a més convivíem allà a la Garriga i fèiem el cafè tot sovint. I l'Ares Lux va durar, em sembla que va ser, ara no em facis dir els anys exactes, va durar un temps més fins que llavors va venir ja estàvem assentats a l'ACB, va venir el Cacaulat. Llavors va ser el Cacaulat, d'això. En tot aquest interval, jo a l'any 84 vaig deixar el club. És a dir, jo del 84 al 92, el CB, el que estava a primera, jo m'hi vaig desconnectar per un tema amb el senyor Novoa, que ara no em va agradar gens. Deixa la directiva, llavors? Sí, la directiva i el club. Però com que resulta que van fer fora el segon equip i els seus derivats juvenils i tot això els van fer fora, no volien tants equips, doncs va resultar que aquest equip, en una reunió de 6 de mes de maig, van dir, oi, per què no fem un club nou? I em van demanar si volia entrar-hi, com que tota aquella cosa eren directius i companys meus de jovenets i d'exjugadors i tal, jo també m'hi vaig apuntar. De manera, em volien que fos el president, vaig dir no, perquè voldran batalla, i jo de batalla no. Vàrem decidir que el president seria el més gran de tots els que hi havia allà. Jo era un bon home, un senyor pare de jugador, bellíssima persona, va ser el primer president, però això va ser el de menys. Vàrem començar de provincial. Com es deia el club? Grup Esportiu Granollers, el GEC, que va durar des d'aquest 84 fins al 93-94, que llavors ja, com que ja va desaparèixer el CB, ja no hi havia motiu d'haver-n'hi dos d'allò i es van fusionar, diguem-ne, però això ja va ser post-primera divisió, post-enterro. Amb les categories inferiors de... Sí, però llavors vàrem pujar i vàrem posar-nos a lo que ara és la Lliga, més o menys la Lliga EVA. Estàvem per entremig, que per cert va ser, ara que hi penso, el meu últim any d'entrenador, perquè hi havia l'equip sènior d'aquest segon equip, hi havia el júnior que passava sènior d'aquest segon equip, i esclar, resulta que eren dos sèniors en el mateix club. I l'entrenador del primer equip va agafar el primer equip i jo vaig quedar-me amb el segon equip. I és molt fotut, però és així. Acabar la temporada amb haver fet més del doble de punts que no pas tan fet, és molt fotut, Això només té una gravetat, que t'ho fotin al revés. Si no és així, és molt fotut guanyar els partits per més del doble, si no tots quasi, perquè l'altre és més del doble i la suma al final... Mal assumpte. Però això va servir per anar a fer una mica de selecció de la gent i el vàrem pujar al nivell de l'EVA. Això va ser fins l'any 90. Els altres clubs van seguir. Jo, l'any 90, aquí que estàvem al GEC, vaig dir, oita, prou. Porto des del 64, que m'he parat amb totes les meves... Jo quan m'hi posava perquè jo quan estava pels temes de l'ACB i pendent dels jugadors i anar a fitxar el Mora i fitxar el Margall i companyia, i l'Ernesto, que també el deus conèixer si el teniu per allà, també estava pendent de juvenils i tal, i d'aquí, d'anar i portar, vull dir, ja n'hi havia prou. I vaig plegar l'any 90 i els clubs anaven seguint. Però llavors, l'any 92, a l'estiu del 92, no sé si és perquè era un estiu olímpic o què, però em va venir un atac de bogeria, per no dir gilipolleria, tal qual, i em vaig anar a presentar a casa del que era el president, vaig dir, escolta'm tu, que això... perquè sortia als diaris que el club es venia, amb uns de Mallorca i tal. Com es deia el president? Ramon Valls, el pare del Xavier. Vaig anar a veure la fàbrica seva, escolta, Ramon, que això no ho podem deixar-ho fer. O sigui, a més, amb el seu cunyat, ell, amb el Camp, que era el que llavors havia quedat al club, amb tot el tinglado que havien tingut amb els de la... Jo tot això no en parlo perquè no ho vaig viure, amb els de la publicitat de l'Unipúblic, que eren els amos, llavors van venir un altre nom, com era, de publicitat, bé, no me'n recordo, és igual, perquè no ho vaig viure, això. I llavors vam anar a veure el cunyat,
i va dir que, bueno, ja en parlarem. Diu, veus, com no? El vaig deixar en el president i vaig tornar a agafar el cotxe i me'n vaig anar altra vegada a casa del senyor Camp. I a la que m'obre la porta dic, perquè estaven pendents dels negociació que feien amb els de Mallorca, el seu abogat de Barcelona. I dic, què, Joan, com està? Jo això ja el rebó de mateix, I, pobre home, I se m'acosta i em diu, tenim bàsquet. Se'm va abraçar. Volem dir que havia acceptat un any més, que és el que jo li havia dit la primera vegada que ens havíem trobat. Bueno, clar, ens vam emocionar els dos, I al sortir, llavors portàvem els mòbils, eren aquelles maletes que pesaven 240 quilos, i a la que d'allò truco al president, al Mall, dic, Ramon, no, em va trucar ell. Em truca i em diu, diu què? Diu, tenim bàsquet. Dic, ja ho sé. Diu, collons, no pot ser, si ara acabo de penjar amb el meu cunyat que m'ho acaba de dir. Dic, bueno, és que jo ara surto de casa seva. Va quedar tot parat. I diu, vine cap a casa. I vaig anar cap a casa seva i vam estar xerrant una mica. Això em va obligar, aquest atac de tonteria total, em va obligar a incorporar-me altra vegada a la directiva, que jo, a part d'ell i un parell més de la vieja guàrdia, no en coneixia cap, que la majoria d'ells eren ben bé per estar al palco i per fer alguns desplaçaments per ahí i passar-ho bé, però a l'hora de fer els diners, que és el que vam dir, de comprar accions del senyor Camp i compensar-ho, encara que fos tot que ell pogués dir, doncs el resto els hi poso jo, no va haver-hi cap ganes de treballar i va ser un any terrible, que a més jo em vaig comprometre a anar amb el primer equip a tots els desplaçaments. La meitat no els coneixia, jo només coneixia el Chichi Creus i l'Òscar Cervantes, no en coneixia cap més, llavors vaig anar als desplaçaments i què, i l'any que ve, i ara què, i conforme anava avançant la temporada, així és què, i això com? I esclar, i tot i amb això vàrem salvar la categoria faltant 6 o 7 partits, vol dir que bé, es van portar molt bé. I aquest va ser el meu últim final, que va ser el final del club a l'ACB, a primera divisió. I així va ser, també aquella junta vàrem decidir almenys un any seguir des de baix, i a l'hora de la veritat, aquella directiva n'érem 3. El president sí, dos més. I allà ja deixa... Aquell any va ser l'últim any perquè no podíem deixar-ho de zero. Vaig connectar amb la federació per si hi havia algú que es venia a alguna plaça més amunt de no pas altra vegada a tornar a començar baix de tot. Hi havia uns de Lleida que la deixaven, vam anar a Lleida, ens vam entendre i vam agafar aquella categoria. Això és l'any? L'any 93, l'estiu del 93. I a partir d'aquí un servidor ha sigut només ex. Això sí, jo a la que puc, cosa que no hi veig pas, jo a la que puc, els partits del primer equip no me'ls perdo. Està jugant a l'EVA, però bueno, o digue-li com vulguis ara com s'anomena, però jo no me'ls perdo. No en trobo cap d'això, no. En canvi, després d'aquest 93 va haver-hi dues persones, 93 i l'any següent, dues persones que es van cuidar de la presidència en moments crítics. En Josep Capdevila, que va ser president durant uns anys, Capdevila ja estava a punt de morir parlo del club, llavors va ser quan ho va agafar el Xavier Valls, i el Xavier ell és un bon element a tots els nivells, i ell ho va recomposar i ho va posar ben posat, s'hi va posar també una quantitat d'anys important, i amb ell el va substituir el general, que ara ha plegat, i que ja ha estat 16 anys. Vostè va viure el bàsquet amateur i el bàsquet professional. Quina diferència? Parlant de mi, jo vaig cobrar el mateix en euros que en pessetes, o sigui, 0. De veritat, ni com a entrenador, ni com a jugador, ni en cap moment, ni com a representant de res, ni m'havia plantejat mai, ni tampoc vaig saber mai el que cobraven o deixaven de cobrar els meus companys, si venien de fora, alguns els devien pagar, encara que fos un concepte de desplaçament o el que fos. Jo ni ho vaig preguntar mai, ni me n'he assabentat mai, ni ho he fet mai. És a dir, el concepte professional i amateur, vist des del meu punt de vista, va per aquí, per el tema de la d'allò. Ara, a nivell d'actuació, home, els que venien, diguem-ne, que ja, quan érem a primera, diguem-ne, doncs eren gent que ja venien preparats, ells feien els seus estiraments perquè hi havia un preparador físic que els hi obligava i s'havia de fer
ben fet i a complir, i si es deia tal dia entreno, i aleshores, és dir, no hi havia res especial, però hi havia un físic, hi havia un trainer, hi havia tot. Per cert, el Toni Bobem ens va tocar fitxar-lo de l'Hospitalet també, i quan el va fitxar el Barça, després que ens va marxar del Barça de nosaltres, em sembla que va estar-hi 23 anys, si no m'equivoco. Ens va venir a nosaltres, el vam fitxar, de l'Hospitalet. Toni, molt bona persona també. Aquí sí que ha vist un canvi amb el tema de les grades, no? La gent... A Granollers? No, en general. El tema del professional, quan ja juguen a primera o a CB, llavors les grades sí. Aviam, omplir aquelles grades, quan el bàsquet va començar a agafar el fil, que el va anar agafant a poc i bé, no és allò de dir, i d'un plegat baixar, les grades es van anar omplint. Però quan va venir l'Essie Hollis, els 2 anys a l'Essie Hollis, el que no hi havia era per on posar-se. Cosa que també passava amb els altres pavellons, perquè jo recordo l'any que va jugar amb l'Escatuac, al camp de la Penya, si no em falla la memòria, em va fer 61 punts. Com va compaginar la seva vida laboral amb el bàsquet professional? És que jo el bàsquet professional era només els entrenaments i el marxar els caps de setmana, és a dir, la vida professional me la combinava, però no podia... Aviam, va haver-hi un primer període no gaire llarg que no depenia de mi, però la que vaig poder treballar pel meu compte, que llavors ja m'ho feia a la meva manera i al meu aire, però sí que també molts desplaçaments del primer equip em va tocar fer-los a mi, per compromís amb la directiva i l'últim any amb el Ramon Valls, i ho feia molt de gust. Però, esclar, les hores hi eren, i això ho patia la família, lògicament, però són coses que no crec que ho hagi fet jo, perquè hi ha d'haver-hi molta gent del bàsquet, gràcies al qual existeix el bàsquet, sobretot aquí a Catalunya, que no és depenent, diguem-ne, de les donatius de la Diputació, ni del Consell de no sé què, ni del Consell de no sé quantos, ni tal i qual, sinó que és del treball de centenars i centenars de directius que hi posen l'esforç, hi posen el dia a dia i mantenen els clubs, que són els que posen la base de la piràmide, no falla. L'Ajuntament de Granollers va estar darrere recolzant el bàsquet quan el primer equip va estar a CB? L'Ajuntament de Granollers, diguem-ne que va fer, per dir-ho així, i quedar bé el que va poder, però mai, ni molt menys, igual o més que feia per l'handbol. Això ha sigut sempre així. Moments més clars, moments més amagadet, però l'esport de Granollers era l'handbol. El que vam fer nosaltres entrant a l'ACB i tants anys a l'ACB va ser és dir, com si haguéssim entrat al protestantisme al Vaticà. Entens? I això es va notar perquè l'any que vam plegar hi van haver-hi unes obertures de botelles de cava a Granollers que va ser massa. Sí. Segueix sent l'handbol el primer esport? Sí, a Granollers sí. Però el bàsquet ha pujat? No, el bàsquet hi ve gent, però s'utilitza el pavelló del club, del bàsquet. Com a jugadors, hi ha més nois i Mira, noies? Des de fa 4 anys, el Granollers, des de fa 5 anys i fins en fa 2, era el club que tenia més equips de Catalunya, sumant nois i noies. El que passa que a Mataró va haver-hi, Mataró, que és una ciutat de bàsquet, va haver-hi una fusió de 2 clubs i arrel d'aquesta fusió es van ajuntar bona part de la Pedrera i a hores d'ara encara sumen més que els de Granollers. Però si la circumstància aquesta no s'hagués donat, aquí a Granollers ja porten uns anys siguent els que més equips tenen, em sembla que ara són 43 o 44, amb molta quantitat de noies, per cert. Com era el tractament periodístic del bàsquet en la seva primera etapa com a jugador, després com a entrenador i ja després com a directiu? A veure, el tractament com a jugador era un tractament absolutament local, perquè, esclar, jugàvem aquí, l'única gent que feia entrevistes i feia els reportatges dels partits eren gent a nivell local, de les revistes locals, el Vallès, l'Esport Vallèsà, 3 o 4 revistes que hi havia llavors, però bé, consistents, històriques, bé, vull dir que hi ha d'haver-hi... Jo perquè sóc un pèssim... com que diuen? Sí, que no ho recullo bé, però n'hi ha, i hi ha gent que pot cobrir molts anys de tot això. A nivell local. Llavors ja va ser quan es va passar a nivell més amunt, que hi havia un reporter d'aquí a Granollers, un noi que feia periodisme, però que ja treballava, per exemple, per El Mundo. Com es deia? Xavier Joan.
però aquí a casa només ho feien gent, periodistes. Mira, un que va estar de jovenet, que ho feia per pura afició, que va fer unes quantes cròniques i entrevistes del bàsquet, era en Fermí Puig, que va ser després un bon cuiner i ara ha desaparegut fa poc. Sí. Aquest va ser ell, ens va fer diverses entrevistes, feien, veia. Bon element també, Fermí. I de ràdio i tele? No, tele no. Tele no hi havia res, i ràdio, la ràdio de Granollers. Però no hi havia transmissions en directe, així com ara se'n fa. Ara aquest any ho han tallat, deu ser un tema pressupostari, però fins aquesta temporada passada, tots els anys anteriors, els partits que es feien a fora, i ja no diguem els que es feien a Saragossa, o a València o a Mallorca, tots hi havia la transmissió en directe. Sí. Però ara deu ser un tema pressupostari, lògicament, dic jo. I ja per acabar, què ha tret de la seva relació amb el bàsquet? Pues jo penso que he tret els moments difícils, no sé si és un tema de caràcter, però els moments dolents i complicats els tens, però els has sapigut aparcar. Jo penso que és una llei de vida, això, que ens passa una mica a tots. Els moments bons han sigut dels bons, dels millors que pots tenir a la vida, a part de les circumstàncies particulars i molt concretes de temes familiars. Però vull dir, les alegries de pujar de categoria, de poder-te mantenir, de veure com equips joves pugen bé, que la cosa va pujant. Ara, clar, quan has de dir-li a un jugador que no d'això, quan el Vicente San Juan, que havia demanat que fos company seu, i ho vaig ser-ho, quan el segon any es va acabar la cosa com es va acabar, no vaig ser sol, però em va tocar donar la cara també. Alessi Hollis, que diu, és que jo em deia, jo he hecho todo, el que m'havies pedido i tants, és que feia tot. A més, era un noi fenomenal. Quan no hi havia, a més a mi ens apreciava molt, quan no hi havia ni cuina xinesa ni ningú sabia el que existia, ell, com que estava casat amb una noia jamaicana però d'ascendència xinesa, jo cada 2 per 3 anava sopant allà perquè m'hi feia anar, i tenia menjar xinès, però anant i tornant, i aquí encara no se sabia ni què volia ser això del menjar xinès. Molt bona persona. Els Lap Jones també, vull dir, però com ell no. Quan se li ha de dir que no a un jugador així, Robert Mora em va tocar també perseguir-lo a mi, que llavors estava amb el Pineda, perquè ell treballava d'oficial amb el notari de Pineda, amb en Verdaguer, i el vaig haver d'anar a rascar a les tardes, que ja plegava diverses vegades. I va jugant aquí, va estar uns anys bé, va rendir bé, ens vam portar perfectament. I ara no fa massa va venir a demanar unes fotos amb un que havia sigut president, aquest al Capdevila, que és un tio que sap arxivar coses perfectament, i més aquest noi era delegat de jove de quan vam pujar a primera, a l'any 77. Total, que ens van trobar i em van trucar, i em van dir, oita, que estem aquí a Granollers, per què no baixes un moment de la Garriga que superem? Total, ens vam trobar a sopar aquí al centre de Granollers, un lloc molt típic. I el Robert m'explicava, diu, pensa una cosa, diu, quan ens veu dir, diu, tu també hi eres, però hi eres perquè hi havies de ser, quan ens veu dir que jo no seguiria, ell vivia a Girona, i anava i venia a Girona cada vegada, diu, tot el viatge de Granollers a Girona me'l vaig passar plorant, diu, i quan vaig arribar a casa, que la dona el va veure arribar, que les nenes ja dormien, diu, llavors em va venir un llanto que no hi havia manera que el pogués trencar. Dic, noi, doncs imagina't el que sentíem nosaltres també. Dels que havien servit, havien pencat bé i que a més eren bona gent. Els moments dolents, com aquest, n'hi ha hagut més d'un i més de 3, són els clars que més te n'en recordes, però esclar, és que quan un es posa amb aquest d'allò, sempre hi ha d'haver alguns que estiguin amb aquests càrrecs, i aquests càrrecs porten no el dret, sinó l'obligació de prendre aquestes decisions, si no mal aniria. I els moments bons? Els moments bons, bàsicament el fet de pujar a la categoria, de mantenir-la, perquè quan tu salves la categoria i queden 6 o 7 partits, doncs estupendo. Quan et fitxen jugadors que et costa pensar que puguin arribar a dir que sí, i en canvi és així, i que llavors no et volen marxar, senyal que l'ambient era correcte. Potser algun no s'ho haurà trobat bé, algun em dirà... Clar, de tots aquests anys, jo penso també que vaig fer un parèntesi de 8 anys, del 84 fins al 92. És a dir, aquí ja va haver-hi molt moviment i a nivell també de directius, que ara estem en contacte, perquè som 5 o 6 que fem un grup
que estem elaborant, que ja estem a mig camí, bastant, a la història del bàsquet, des de 32 fins ara. I ells eren de l'època aquesta que jo ja no hi vaig ser-hi. Però bueno, ens portem molt bé i tenim molt bona relació. Sí. Però vol dir que això també és important. I el fet que el club si ho va haver de deixar va ser perquè l'economia ja no donava més de sí. El bàsquet pujava i així com l'handbol, siguent un club, diguem-ne, aspirant sempre, ara no pot perquè el Barça ho guanya tot sense voler, però sí, és que és així això, però ha sigut el que va segon o tercer i sempre ha sigut un centre d'handbol, Granollers. I així com, no sé, Reus és del hoquei o Voltregà, doncs aquí el fet de ser l'handbol nosaltres també sempre veiem, ostres, un partit d'handbol normal, doncs no sé, hi haurà 400 persones, aquell mateix partit equivalent a la lliga de bàsquet, doncs n'hi havia 1.500 o 1.800. S'imagina la seva vida sense el bàsquet? No, perquè va ser tan completa que segurament que hagués fet alguna altra cosa que em hagués buscat també una manera de divertir-me. Jo no sé si en aquell senyor que m'entrenava amb el juvenil de futbol li hagués fet cas i em hagués dit, home, em hagués tornat a repetir la quarta vegada, vine, que tu arribaràs, perquè tal, que jugues molt bé i a més a l'edat que tens i a l'estatura que tens. Jo sí, els remats de cap els tocava tots, perquè com que el que em venia al darrere estava aquí, ja veus. I quan vaig fer el primer partit de mini, i aquí acabem, el primer partit de mini, que va ser el primer partit de la meva vida, va ser que estàvem als Escolapis i aquell senyor, el Mingo Albert, que ens entrenava allà a la pista, però sense fer partits ni res. I va haver-hi un moment que la Coca-Cola va patrocinar la implantació del minibàsquet a Espanya. I un moment donat ho van muntar-ho a Granollers. Però resulta que aquests, bàsicament, els que fèiem aquest equipet, érem de l'Escola Pia, i en canvi varen muntar un partit en el pavelló, aquest que heu vist, que no hi havíem estat mai cap de nosaltres, ni el havíem trepitjat, i un dia a mitja tarda ens van dir, escolteu, aviam els del bàsquet, sí, doncs aviam, aneu a casa, agafeu una bossa per dutxa, uns meibes que siguin més o menys de color blau o negre, i les sabatilles i tot això, i aneu cap al pavelló. Ostres, quan ens van dir el pavelló, em diu, el pavelló, hem d'anar al pavelló, però què hem de fer? Aneu i ja us ho explicaran. Vam anar cap al pavelló, cada un pel seu compte més o menys, vivíem de diferents llocs, i quan vam arribar allà, estava, però ni els partits més importants de l'època de l'Essi Hall, estava farcit de nens i nenes de tots els col·legis de Granollers que havien avisat, però que no havien avisat als Escolapis. El per què? No ho vam saber mai, De manera que de l'Escola Pia ningú en sabia res, però estava tot a tope de nens i nenes dels altres col·legis. I allà tenien organitzat un partit que ja hi havia als Escolapis de Sant Anton, que va ser el primer lloc on es va fer bàsquet aquí a Espanya, l'Escola Pia de Sant Anton, amb el pare Millan, i l'Escola de Sant Anton i nosaltres allà, amb el minibàsquet al mig de la pista grossa, i ens van donar unes samarretes totes iguales, amb diferents números, i així vam fer el partit. Vam guanyar per 31-18, això que no havíem fet mai cap partit, 31-18. I el capità, que era jo, que suposo que em van fer el capità perquè era el més alt, em va donar la copa a l'àrbit, que era un dels millors àrbits d'Espanya, per no dir el millor, i a més internacional, que era el senyor Eduardo Aznar, que amb els anys és sogre de l'Àngel Palmi, perquè la Carmen, la filla de l'Aznar, és la senyora Palmi des de fa un bon grapat. Això són avis, vaja. Sí.